Si això s'ha desmadrat tant, com Pedro Sánchez vol donar a entendre, com perquè en estos moments ni per al PSOE Espanya és una democràcia, perquè al final la carta el que està dient és això no és una democràcia. Estem en una situació que no n'hi ha democràcia perquè n'hi ha unes institucions de l'Estat que estan fent un cop d'Estat i perquè n'hi ha uns mitjans que estan fent no sé què i perquè n'hi ha uns partits que no accepten el marc democràtic. Si això és així, nosaltres teníem raó. I si nosaltres teníem raó, quan Pedro Sánchez isca i diga és urgent canviar això, només pot haver una resposta. Sí, però a tot arreu. No només al PSOE i a Madrid. I per tant, si això és així, s'ha de dissoldre l'Audiència Nacional immediatament, s'ha de fer una porga dels xutxes, s'ha de fer no sé què, i s'ha de crear un sistema en el qual quede clar que democràticament es pot aconseguir qualsevol cosa, inclosa la independència. És a dir, en aquest moment, l'estat espanyol, si el que diu Pedro Sánchez va a missa, està en un punt d'extrema debilitat. Està en un punt incomparable amb com estava el 2017. I, per tant, siga donant suport a Pedro Sánchez perquè reforme l'estat irreformable espanyol, o siga plantant-se i diguent-li a tothom, començant per Europa. Vegeu el que està dient el vostre xic guapo? Doncs això és el que venim dient nosaltres des de fa anys. I, per tant, si s'ha de resoldre aquesta crisi, el que demostra és que Espanya no és una democràcia. Si Espanya no és una democràcia, nosaltres tenim dret a marxar.